Cristina Bessons, que portes els contes i una mica de tota l'entitat. Com estàs? Benvinguda. Moltes gràcies. I també l'Andreu Pons, secretari. És maco, això que hem vist ara? Molt maco. Aquests pessebres vivents, us agraden, no? Molt interessant, sí, sí. Jo, com dic, aquí altres entitats, abans hem tingut el ferrocarril, us tenim a vosaltres, la Unió Extremenya, doncs aquí el pessebre vivent de Xixell, en definitiva és aquest el vostre programa i per això esteu aquí, no? I que és un plaer per mi el fet que puguem parlar de l'Scrabble. I la primera pregunta, jo sé que molta gent dirà, què és l'Scrabble? A veure, Cristina. És un joc, aquest any s'estan celebrant els 70 anys des que es va patentar, i és un joc que es pot jugar en molts idiomes. Nosaltres, sobretot des del nostre club, juguem en català, també en castellà, però hi ha moltíssims altres idiomes. I bàsicament és que entrecreuar paraules, sempre amb sentit, en un tauler. Aquest hem posat de mostra, és molt gran, és per fer una petita demostració aquí, però normalment és jugar en un tauler, en una taula. Molta gent el té a casa, el coneix perquè abans era l'Interac i tot això, i segur que molta gent el té i gairebé que ja ni pensa, però... Sí, però hi ha un boom, jo crec que hi ha un boom de l'Scrabble. Vosaltres en direu, sí o no en direu? Sí, hi ha un boom perquè han sorgit ara amb les aplicacions, el mateix Scrabble o altres aplicacions, perquè no, la Palabrados, i les aplicacions han apropat molts jocs de taula a la gent i entre ells l'Scrabble, no? Podem fer ara aquí una petita demostració. Mira, hem tingut abans el tren donant voltes, ara que l'Scrabble avui està quedant un programa molt animat, eh? Sí, mira, es juga entre 2 i 4 persones i cadascú té 7 lletres, no? Aquí farem com si només jugués jo o nosaltres. I què hem de trobar? Hem de trobar paraules que siguin al diccionari amb la possibilitat de posar plurals o de conjugar verbs. Llavors aquí, per exemple, tindríem més, mira, estava posada aquí, o tenim vins, tenim un molt maco núvies, però bé, està preparat per posar, òbviament, I a més això també, Cristina, jo crec que veïns ja està preparat per això. Jo no volia dir res, ja l'havia vist, dic, a veure si el posem o no. Això també fa que la ment, vulguis que no, Cristina, doncs... Treballi molt i fins i tot jo crec que ens agilitza, no, la ment? Això és claríssim. És una cosa que és molt útil perquè no només serveix per divertir-se, també hi ha una part de trobar paraules, veus moltes possibilitats, fan moltes interconnexions cerebrals, que és molt interessant. Abans deia que semblen els mots encreuats, però no són mots encreuats. Quina diferència hi ha? Home, perquè els mots encreuats algú ja ho ha pensat abans, però aquí nosaltres, d'alguna manera, som els que creem aquests mots encreuats, i totes les paraules que formem aquí han de tenir un significat, han d'estar al diccionari, perquè si no hi és o té alguna falta d'ortografia, perds el torn. Llavors, és important, per exemple, ara que ha sortit la G i la J, no? Ara seré punyetes, falta la dièresi, no, la I? Sí, bé, és una... Bueno, per poder posar més paraules, clar, dièresis, accents i tot això, l'obviem una mica. Això no vol dir que quan fem els tallers amb els joves diem, escolta, que aquí va això, que aquí va allò. Amb els joves, G i J, treballem amb això. En els instituts fem trobades. Ara, per exemple, podríem posar jugui aquí. Part estratègica. Agafo aquí perquè sé que aquest groc em donarà molts més punts. Doncs poso, en comptes de posar jugui aquí... Ja posats aquesta casella groga que posa DP, què és? Doble de paraula. Hi ha uns petits punts aquí, a cada lletra, però com jo he agafat la groga, sumo 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14... 16 per 2, 32. O sigui, hi ha la part lingüística, la part que també ens agrada, de fer cultura, conèixer la nostra llengua, fer una mica de país, però també una mica de matemàtiques, una mica d'estratègia. Hi haurà gent que es passa el dia amb el diccionari per aprendre paraules noves o què? Això en un altre nivell, sí. A nivell lúdic hi ha moltes maneres de jugar. Un nivell lúdic, en companyia, en família, amb amics, i llavors un altre nivell que en parlarem com quan fem els campionats. Perfecte. Ja hem fet una demostració, fem encara més coses? Només, per acabar, perquè el gol de l'Scrabble és fer
posar-les totes, que llavors, a més, sumes un munt de punts, en aquest cas, per exemple. I al final hem d'omplir tot el tauler? Tot el tauler queda omplert perquè són 100 fitxes, a mesura, si has vist que cada cop que llenço vaig agafant, per tant, sempre començo amb 7 fitxes, arriba un moment que s'acaba la bosseta on vaig agafant, i llavors les 100 fitxes han d'estar aquí distribuïdes per tot el taulell, formant el rin-revés, diguem-ho així, un mot encreuat. Aquí, aquesta paraula, paraules amb les 7, amb el bonus d'haver posat les 7, serien més de 80 punts. A més està bé, Andreu, perquè veus, estem jugant els veïns amb paraules. Exactament. Que és el que acabeu de posar. Estem aquí ja fa 5 minuts i estem jugant i aprenent, Cristina? Sí. I això pots estar-te hores i hores i hores i no et dones ni compte, veritat? Sí. Nosaltres ens ho passem molt bé, podríem anar empalmant partides, però també hi ha gent que diu, vinc, faig una partideta, vinc a la tarda, una partida o dues, i ja s'ho passa bé i un ritme més tranquil. Tal com deia ell, hi ha el nivell de persones que estudien per un campionat, perquè vol ser el millor, però també hi ha el nivell de jugar a casa, jugar en el club, fer trobades familiars, fer trobades... Però hi ha campions mundials, és a dir, figures estel·lars d'això, com aquells que agafaven el cub de Rubik, és a dir, hi ha autèntics, entre cometes, que se m'entengui, bèsties de les paraules que ho omplen i guanyen sempre? Bueno, guanyar sempre és molt difícil perquè hi ha diversos d'aquests que en saben molt, però nosaltres som un club, juguem de forma competitiva en català, on hi ha també campionats locals i campionats mundials en català cada 2 anys, en castellà també. Hi ha, per exemple, una companya que viu aquí a l'Hospitalet, d'origen francès, va anar al Mundial a Mèxic en castellà i va quedar 15ena de 120 amb 15 països. Vull dir que hi ha a l'entorn de l'Scrabble, des d'aquests petits tallers a l'escola fins a aquests grans campions, hi ha tota una sèrie de nivells i els hi ha, els campions... Però com arribes a aquests nivells? És a dir, a base, com dic, de llegir molt diccionari, de practicar, de conèixer molt l'idioma, tot plegat. Hi ha algun secret? El secret... Cristina. El secret és que depèn de la persona. Si hi aboques moltes hores perquè t'agrada molt jugar, jugues molt sovint, el teu cap ja va pensant, de seguida veu estratègies, de seguida veu paraules. Hi ha persones que potser estan 3 hores donant-li voltes a aquelles 7 fitxes per veure opcions i una altra persona fa una ullada i en veu 5. Per això l'estratègia és tan important. És molt important l'estratègia, és important el vocabulari, però no sempre és saber molt vocabulari. Pots ser un lingüista i veus paraules precioses, però no les saps posar en el millor lloc. Ell diu Scrabble. Scrabble o Scrabble? No, jo em quedo... Sí, és l'eterna discussió. És l'eterna discussió. Sí, li diem... Jo ara pensava, qui ho diu malament, tu o jo? Jo pensava que era jo. És igual, no, perquè hi ha gent que li vol donar el nom més anglès, Scrabble, i hi ha gent que a base de veure escrit i dir-ho Scrabble, s'ha també... Això és com Clark Gable, fa 40 anys, Clark Gable, no 40 no, potser 60 o 70, 80, no? Sí, s'ha quedat, no hi ha baralles per això. Sempre ens ho preguntem quan ens reunim, però al final no arribem a una conclusió. Cadascú ho diu com vol. Cristina, hem parlat de l'Scrabble o Scrabble en català, però el dia 16, que per això esteu aquí, què feu? I en castellà? En castellà. En castellà, sí. Ara, dins d'aquest circuit de tornejos en castellà, nosaltres aquest diumenge, aquest mateix diumenge, a Can Riera, farem la nostra trobada, que són 6 partides. És una competició, però també li donem un espai lúdic, en el sentit que fem 3 partides al matí, després fem un dinar de germanor entre nosaltres qui vulgui, i després fem 3 partides a la tarda, i a més fem un sistema de competència on a mesura que vas guanyant et trobes amb els altres que vas guanyant i els que van perdent es troben amb altres que vas perdent, de manera que s'intenta que al davant hi hagi algú més o menys del teu nivell i no perdis aquesta competitivitat, no perdis aquest interès, aquesta... Com a l'antiga boxa, que hi havia diferents categories o altres esports, aquí també hi ha, no sé, jo soc de l'Scrabble nivell tal, o nivell qual, quins nivells hi ha? És molt equivalent als escacs, potser, no? Sí, no? Hi ha el nivell
de més de 1.800 d'Elo, que és un número... Traduït, què vol dir? 1.800 paraules? No, és un número matemàtic. A mesura que vas guanyant partides va pujant el teu nivell. I llavors juguem tots junts, però hi ha premis pels millors, hi ha premis pels que han quedat millor dintre d'aquest segon grup, que són de menys de 1.800. I parlant de premis, diumenge qui participi s'emporta premis més o menys simbòlics? A veure, hem preparat, dintre del que és la competició, sempre és el que diu ell, hi ha primer, segon, tercer, els 3 millors de tota la competició, que òbviament són aquestes bèsties pardes que estaves dient que ja sabem qui serà segurament, no? No, perquè hi ha molta competència. S'està apuntant gent que sap molt, perquè, clar, ve gent dels diferents clubs d'arreu de Catalunya i fins i tot ens venen de València, ens venen del grup d'Alacant. Per tant, clar, ve gent molt preparada i llavors hi ha aquests 3 primers premis, ja el millor són 1.800 i fem un premi especial perquè com és l'últim que es fa per aquest any, el 2018, fem el premi a la millor paraula amb Z. La Z en castellà val 10 punts. És l'única lletra que val 10 punts, totes les altres valen menys. Per què? Perquè és difícil de posar. I no hi ha tanta quantitat. Zamora o Zaragoza, clar, el que passa que creuar-la costa molt, no? Podries posar Zamorano, sí, però no Zamora. Clar. Perquè és nom propi. Sí. El gentilici sí. Llavors, és aconseguir fer una paraula que valgui molts punts amb Z i llavors és un premi extra que fem una mica simpàtic. Has de ser una mica cazador. Sí. Per no caure al pozo. Exacte. Està bé, això, Sí, i llavors hem fet unes paneretes com de Nadal, hem posat uns torrons solidaris també, és bàsicament una cosa simbòlica perquè la gent també li faci gràcia competir, però no posem grans premis. En els campionats mundials sí que hi ha premi en metàl·lic i coses molt estranyes, però això ja és un altre nivell. És un altre nivell. Però vosaltres a quin nivell aneu? No sé si a nivell mundial, però sortiu també de Catalunya, aneu a altres llocs a fer competicions? Sí, bueno, jo en català jugo com a hobby, faig els tallers als instituts i participo de Scrabble escolar, l'associació, el nostre club participa amb l'Scrabble escolar que es fa als instituts, aquí a l'Hospitalet també. I a la part castellana sí que li ha agafat, pel que sigui aquesta part competitiva, i jo jugo en campionats i vaig jugar fa un mes al campionat mundial. A Mèxic. Cristina, quin nivell té? Va, digue-ho tu. Quin nivell té? És bo, és bo. És bo, no? El 33. O sigui, està molt amunt. Sí, bastant amunt. Li va anar molt bé. I la teva trampeta, entre cometes, ha estat, a part de tenir un cap una mica privilegiat, no? La meva trampeta és haver-me passat molts anys, perquè jo vaig començar en el familiar, on posàvem el que podíem, i a vegades posàvem una S per pluralitzar alguna cosa i ja fèiem punts. I, bueno, a poc, más sabe el diablo por viejo que por diablo, i jo crec que, després de més de 20 anys de jugar he anat adquirint aquesta estratègia i aquestes paraules. Reconec que a vegades he estudiat llistetes de parauletes així estranyes, no? I que a vegades és perillós jugar contra mi en un nivell competitiu a l'inici, contra mi o contra aquests que saben molt, perquè llavors poses paraules una mica complicades i dius, ostres, quin idioma està això, no? Però hi ha sempre un jutge, hi ha un diccionari, hi ha una aplicació en català també que es pot, el Leximots, gratuïta, i llavors te la baixes i els dubtes d'aquests familiars es solucionen. Tenim, ja se'ns acaba el temps, Cristina, podríem continuar xerrant, ens passen totes les converses, totes les entrevistes que fem, però el més important és que el dia 16 us ho passeu molt bé, a Can Riera, has dit, serà en castellà, i qui vulgui, doncs ja ho saben, se'n van allà, es poden apuntar, qui vulgui, abans poden anar com baix. Sí, a 2:15 és la recepció. Que vagin allà. Doncs, moltíssimes gràcies. Doncs ja ho saben, si s'ho volen passar bé i d'allò més bé, aquí amb l'Scrabble, aquest diumenge a Can Riera. I a vostès, una setmana més, gràcies. És un plaer poder fer aquest programa a tots vostès, entitats i associacions de la ciutat, perquè vostès són el més important de la televisió, un veïns prenadalenc. Aquí l'han vist durant la nostra horeta. La pròxima setmana, dia 18, ja serà el darrer programa de l'any. I com sempre, els esperem. Que vagi molt bé, gràcies. Adéu.